del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa. Avui volíem valorar diverses qüestions i, en primer lloc, alguns dels acords de govern que avui s'han produït. En primer, valorar aquesta primera aprovació per part del govern de la Generalitat dels informes o de les memòries preliminars per tres impostos sobre la generació d'energia termonuclear, el d'emissions a l'aviació comercial i el de gasos d'emissions i gasos contaminants a l'atmosfera. En tot cas, no, tres tipus impositius que tenen a veure amb l'anomenada fiscalitat verda, que durant tant de temps hem reclamat des d'Iniciativa que pogués tirar-se endavant, a la qual el president de la Generalitat ens ha dit en diverses ocasions que tenia intenció i que, per tant, coincidia en la necessitat de tirar endavant aquest tipus de fórmules impositives i que ara el govern veiem que aprova la memòria preliminar, insisteixo. Tres reflexions. La primera és que estem davant d'un govern que ha tingut tres anys per prendre aquestes decisions, que ha treballat amb urgència per complir les limitacions de dèficit i sobretot amb urgència per complir amb tot el que s'havia de retallar i amb tot el que es pot i no es pot retallar en quant a despesa pública. Ho veiem, per exemple, i ho patim de nou aquest inici de curs, en el que de nou començarem un curs amb més alumnes, però amb menys professorat i menys recursos pels centres, amb menys escoles fetes, fins i tot les que són necessàries, i sobretot amb una retallada de nou cap a l'educació dels 0-3 anys, que deixa ja tocada de mort, no?, l'educació pública de 0-3 anys i també ha tocat de mort l'esforç de molts municipis per garantir aquesta educació. Deia, per tant, un govern que ha treballat amb urgència per complir per la vessant de la retallada de la despesa social, però que no té cap urgència ni cap pressa a l'hora de donar forma a nous ingressos. No té cap urgència ni cap pressa en fer-ho amb formes impositives, amb fórmules impositives que el sentit comú ja no només a l'acord polític fa que es recuperin, parlem per exemple de l'impost de successions, i ara, perquè sembla que tampoc té molta pressa amb aquestes noves fórmules que ara, no?, de fiscalitat verda, que ara anuncia i que no sembla que hagin de córrer gaire. La veritat és que és un inici tímid, no el volem valorar negativament, és positiu que com a mínim el govern de la Generalitat s'avingui a parlar-ne, però potser ho fa amb massa timidesa. I recordar-los dues coses. Una, el nostre grup parlamentari, que modestament alguna cosa sap sobre aquest tipus d'impostos i sobre aquest tipus d'imposició verda, té entrats en el Parlament a data d'avui ja i des de fa mesos exactament aquestes fórmules fiscals. Tenim un impost, una proposició de llei sobre el gravar la generació d'energia nuclear, tenim una proposició de llei que grava també les emissions tòxiques a l'atmosfera i tenim també una proposició de llei per gravar, no, a les emissions de CO2, no només pel que fa a l'aviació comercial, sinó en genèric en tota aquella indústria que emet de forma massiva aquest tipus d'emissions. Per tant, alguna cosa hem treballat, alguna cosa sabem i modestament alguna cosa podem explicar també en el govern sobre aquest tipus de fórmules fiscals. Diem que el govern ha començat d'una manera tímida perquè encara és hora que ens diguin res sobre aquests projectes que el govern vol impulsar. I si de debò tenen un mínim de pressa o volen un mínim de credibilitat en impulsar-los, home, o bé podrien parlar-ne o bé podrien aprofitar fins i tot les proposicions de llei que el nostre grup parlamentari té entrades perquè siguin aprovats ràpidament. Ens avenim a poder-les discutir i a discutir les modificacions, no?, que les que poguéssim arribar o acordar. És veritat que les nostres proposicions de llei van més enllà que el que de moment hem sentit parlar al govern. No coneixem aquestes memòries preliminars, però les nostres s'hi atreveixen una mica més, siguem honestos. Però ja ens avenim a poder-ne parlar. Però sembla més un gest que una altra cosa el que ha fet el govern. Perquè, insisteixo, és la primera vegada, no?, que sentim aquest anunci i, en tot cas, fins ara encara no ens han fet, o no ens han fet arribar res en concret. No els amago tampoc que no ens agrada en absolut que la manera de discutir sobre ingressos i despeses hagi de ser a partir de projectes o proposicions de llei. El que li tocaria en aquest Parlament
si fos un Parlament normal i un govern normal, és que poguéssim discutir sobre un pressupost i una llei d'acompanyament on aquestes i altres figures fiscals poguessin formar part, no?, del balanç d'ingressos i despeses d'un govern. Sembla que això encara de moment no tindrem el privilegi de tenir-ho i aquest Parlament es queda sense debatre pressupostos de moment de nou i hem d'anar discutint a partir de projectes individuals. Una altra de les decisions que hem sentit o dels anuncis que ha fet avui el govern és sobre aquest informe que la comissió que el govern mateix havia anomenat els ha entregat sobre la pràctica del fracking com a pràctica extractiva de gas. Vull recordar que respecte a l'ús del fracking el nostre grup parlamentari també va entrar una proposició de llei que en el seu moment va ser debatuda en aquest Parlament, debatuda i rebutjada per la majoria, en el que demanàvem que la pràctica del fracking es prohibís a casa nostra. I ens reafirmem en aquesta voluntat. Ara ho diu també el propi informe que la comissió d'experts ha entregat en el govern, en el que parla d'una pràctica no recomanable, i per tant això ens permet com a mínim reforçar-nos en el nostre posicionament. Però d'entrada demanar-li al govern que com a mínim no otorgui ni una llicència més per la pràctica del fracking, que aturi qualsevol intenció, que aturi qualsevol decisió que permeti que aquesta pràctica es pugui exercir al nostre país i, per tant, que faci una aturada en sec sobre qualsevol intenció d'esperonar o de permetre aquest tipus de pràctica. La comissió parlamentària que ha estat tractant el tema tot just es reunirà de nou la setmana vinent per començar les compareixences i nosaltres esperem que arribi a la mateixa conclusió que fins i tot vagi més enllà que de les conclusions d'aquesta comissió del govern, i és que aquesta és una pràctica que no s'ha de permetre a casa nostra i que, per tant, el govern l'acabi prohibint o el Parlament l'acabi prohibint a Catalunya. A tall d'informació, el nostre grup parlamentari ha participat aquesta setmana mateix en una trobada amb diferents forces polítiques verdes a Brussel·les, precisament amb experts sobre el fracking. I ens reafirmem en els arguments que en el seu moment vam donar per voler prohibir aquesta activitat a casa nostra, que es tracta d'una activitat perillosa, que es tracta d'una activitat que no és viable econòmicament en països com el nostre, en poca extensió i en té un alt impacte no només ambiental i paisatgístic, sinó també riscos de contaminació dels aqüífers per via del gas, i que, per tant, en un país com el nostre, amb alta densitat de població, amb l'orografia del país, amb els riscos que té fins i tot de moviments de terres, i insisteixo, de contaminació d'aqüífers, aquesta és una pràctica que no volem que es permeti i que hem d'erradicar de Catalunya. Més enllà de les valoracions d'aquestes decisions o d'aquestes informacions de govern, sí que volem valorar una altra qüestió, i és l'argumentació que hem conegut al darrere de la recusació del Parlament i del Govern de la Generalitat, de les institucions catalanes, per la recusació del president del Tribunal Constitucional en tots els recursos que tenen a veure amb legislació o amb normativa catalana. Veient les evidències que hi ha al darrere dels posicionaments del senyor Pérez de los Cobos, veient la intenció, no?, i la claretat amb la que públicament s'ha manifestat en el seu moment, fos en el 2005 o més recentment, sobre les institucions catalanes, la legislació catalana, l'Estatut o Catalunya, el que creiem és que no cal només, no?, o que aquest senyor no està només inhabilitat per mostrar-se favorable o contrari a la legislació catalana o per mostrar o per participar en decisions sobre els recursos que afecten a les institucions catalanes, sinó que aquesta persona, que aquest senyor, que el senyor Pérez de los Cobos, està inhabilitat per presidir el Tribunal Constitucional, per emetre judicis que tenen a veure amb la ponderació, que tenen a veure amb la legalitat, sense abocar-hi tota la seva ideologia, respectable com a ciutadà, però en absolut com a president del Tribunal Constitucional. I per tant que el que ha de fer el president en aquests moments no és admetre només que s'ha d'apartar o acceptar les inhabilitacions que puguin arribar, sinó apartar-se de la presidència del Tribunal Constitucional, perquè no es mereix presidir el Tribunal Constitucional i en absolut pot fer bé la seva feina com a president del Constitucional. I finalment, i com a
dia previ, no, a la Diada Nacional de Catalunya, sí que des del grup parlamentari volem, de nou, com fèiem la setmana passada, cridar a la mobilització de la ciutadania, cridar no només una diada festiva, sinó una diada reivindicativa com mai. Iniciativa estarà participant en la diada en la seva vessant social i nacional, en aquelles manifestacions, en aquelles expressions, en aquells formats que ens permeten reivindicar una diada, no?, i defensar les llibertats de Catalunya, però també la justícia social. I amb aquest doble caràcter animem també a que la gent es mobilitzi, es manifesti i participi demà en una diada que, de nou, com ho va ser la darrera i com ho estan sent les darreres, serà històrica perquè serà multitudinària. A més de la diada, ens sembla que la mobilització de demà indica clarament que estem davant d'un nou actor, que és un actor polític, no?, en tot el procés de la consulta a Catalunya, que és precisament la ciutadania, que és la mobilització ciutadana, que és l'anhel dels ciutadans i ciutadanes de no ser mers espectadors de tot el procés de la consulta i que irrompen amb contundència de diverses fórmules, però també a partir de la mobilització i de la manifestació en el dia de la diada. I que ens recorda que aquest procés no és un procés patrimoni ni dels partits polítics, ni de les institucions, ni molt menys dels presidents, encara que siguin president de la Generalitat o president del govern central. I que, per tant, les decisions unilaterals, les negociacions a porta tancada, poden existir, però no poden decidir per la majoria ni per la resta del poble ni per la resta de la ciutadania. I que, per tant, no és a partir del diàleg tancat, del diàleg secret o del diàleg amagat que s'han de decidir o prendre decisions sobre com impulsar o com canviar els escenaris de tot aquest procés, sinó que és de forma unitària, de forma col·lectiva, de forma transparent i de forma que sigui tota la ciutadania i les forces polítiques les que acordem els passos a donar. I insistir en que per nosaltres aquesta és una consulta que ha de ser sí o sí, que no contemplem la possibilitat de que aquest Parlament es dissolgui a l'any 2016 perquè es convoquen eleccions sense que aquesta consulta pel dret a decidir s'hagi pogut convocar i on la gent hagi pogut anar a votar i a decidir quin futur polític vol pel nostre país. Demà commemorem a més els 40 anys del cop d'estat a Xile i una vegada més també la nostra organització, la nostra militància. Estarem commemorant també a la plaça Salvador Allende a Barcelona el que significa, no?, el que va significar aquest cop d'estat al costat dels nostres companys i companyes xilens, però també de tota Amèrica Llatina, que un any més a Barcelona es trobaran per commemorar aquest cop d'estat, que és un cop d'estat també, no?, contra el poble, contra la justícia social i contra la llibertat, en aquest cas, dels xilens. I, per tant, no?, amb motiu de la nostra diada, però també d'aquest cop d'estat, no?, demà estarem de nou al carrer, com deia, en el que serà una nova jornada segur històrica.